Dentro vídeo. Avui no tinc ajudant de producció i durant aquests dies tampoc li tindré. Feia molt temps que no feia un viatge sola i em venia molt de gust, així que m'he decidit aquests dies que tothom està a Olot, perquè són festes, doncs jo un altre cop desertar de la societat en la que treballo i res, i agafar la bicicleta i fer quilòmetres. Llavors, què he fet avui? En total he fet com uns 90 quilòmetres. Vale? M'he despertat molt aviat, no he sortit tan aviat com volia. He anat fins a Vic a buscar el tren, des de casa, per tant he fet uns 11 o 12 quilòmetres. He carregat la bicicleta amb les alforges i tot, i res, i cap a Barcelona. Cap a Barcelona, Sants. Llavors, arribar a Barcelona, abans explicava que he arribat a Barcelona congelada, amb la jaqueta, un fred, perquè clar, per la Renfe encara és ple estiu. Llavors tenen l'aire condicionat en modo àrtico. Llavors, clar, fa fred. Bueno, acabes agafant fred amb l'estona. En fi, he fet com uns 12 quilòmetres per anar de casa a Vic i llavors per fer des de Barcelona a Sants fins a Comarruga, que és on estic ara. Havia de fer nit a Calafell, però no tothom pot anar al càmping, però no tots els càmpings són per mi. Sí, no sé si seria res. Això que acaba de sentir, segurament, és que s'ha cagat un cul. En fi. Això, estic a Comarruga. Ha sigut molt d'hivern, ha sigut molt xulo, molt maco, tot i que hagi començat a Sants. La veritat és que ha sigut molt, molt guai. Tot moment he pogut anar pel per carril bici. Sí que hi ha alguns llocs que m'he sentit una mica com marejada o fora de lloc en el sentit de que de cop i volta hi ha un carril bici que et porta a Hogwarts. No hi ha més. Llavors has de fer la volta, agafar la carretera... Bueno, cositas. Llavors, una de les coses que m'ha passat és que quan... ja havia passat tota la part de l'aeroport... Ai, no. Doncs... Perdó, és que he mogut el cap i ja he fet moure el mòbil, en fi. Quan hem passat la part de l'aeroport, just cap a Castelldefels, direcció a Castelldefels, la ruta feia un desviament cap a Viladecans, que jo no en tenia. I jo li deia a la Joan de producció, això és que deuen anar a buscar el tren, que carreguen cap allà. I he descobert per què. Molt gratament, la veritat és que ha sigut un error soberbi, però molt agraïda, perquè he fet el recorregut que a mi em sortia, sí, me'n sortien dos, un que anava cap a Viladecans i l'altre que passava, doncs, per la platja. Llavors he volgut fer el de la platja, impossible de fer. O sigui, impossible de fer per mi, perquè jo quan penso si puc passar per un lloc, el primer que penso és què vull? L'altre és, si haig de carretejar la bici, almenys el tipus de terra em permetrà fer-ho o m'aniré enganxant tota l'estona. Llavors, posar la bicicleta en bancs de sorra, no em ve de gust. No. I per tant he decidit que no ho feia. Li he preguntat a un senyor que estava controlant el pàrquing diguem per on podia passar i si aquell camí que hi havia allà al costat portava a algun lloc i quan no m'ha fet falta ni acabar-li de preguntar que m'ha dit ni te lo mires, ahí se termina. I jo, però posa'm el no. Total, he hagut de tirar enrere
i m'han dit que la gasolinera podia enganxar un tram de carretera i fer una rotonda, fer per un pas i llavors doncs anar a enganxar els camins als horts de Viladecans. Llavors, bueno, a la que he tornat cap a la gasolinera dic, uau, merda. No existeix camí. O sigui, per on havia passat, Però clar, no em portaven a cap lloc. I m'he trobat un noi que anava amb una bicicleta de carretera, que tenia la bicicleta allà mig tirada, i em diu, no, estima, és que m'he quedat sense bateria. I no em portava una bicicleta elèctrica. És que era molt brava, perquè clar, nous paradigmes que entren al món del ciclisme. S'havia quedat sense bateria al canvi de marxes. I clar, només podia entrar al Plat Gros. Ja m'ha dit, diu, jo et guio. Tu segueix-me i et porto la rotonda que et fa falta arribar. I jo, oh, gràcies! Fuà, nano, com he suat darrere aquell noi. I segur que anava a poc pensant aquesta bringada va tan carregada. En fi, s'ha corret molt, he anat pels camins dels Horts de Viladecans, ha anat superbé. Ha passat dues coses per aquests camins. Una, que segons el meu registre, és de les més maques del dia. I l'altra, que és molt graciosa. Una, que és que anava darrere un tractor, jo tan ample, tan tranquil·la, i el tractor s'ha parat i em diu, passa, maca, passes. I jo vaig molt a poc, dic, però si ja m'anaves aquí. I m'ha fet molta gràcia, era molt maco. I llavors, moltes tortugues. Tortugues que treguin el cap del riu per prendre... Bueno, jo que les humanitzo, Però per prendre el sol, o sigui... Què? I he estat tota l'estona allà mirant el riu, en plan, si tingués les ulleres d'aigua m'hi fotia per mirar si en trobava més. Precioses, guapíssimes, n'he vist un piló, les ties. Pues això ha anat molt bé, i llavors ha començat el moment de l'ascensió. Ha començat... El problema de les rutes en bici és que tu pots fer pujades molt fortes i que el desnivell sigui una merda. Llavors, no sé si és el massís del Garraf, no sé si és la carretera de les Coses del Garraf, però he fet això, i al migdia. Vale? Llavors, bueno, ha sigut durillo, perquè ha sigut bastant estona, molt sol, molt trànsit, hi havia molts cotxes, i això, doncs, endureix l'etapa. Llavors, quan ja portava molta estona fent aquestes, això de les pujades aquestes per aquí del Garraf, m'he dit, portes un quilo d'estona que no veus res, poder portava, no sé, però és que avui he tingut un descontrol d'hores terrible. Això fa molta estona que no veus res. I ja quan per fi m'he convençut en plan, no passa res, ara estaràs molta estona amb cotxes que et passaran molt a prop, amb molta pressa, i estàs en un lloc preciós, perquè em recordava molt les carreteres, les carreteres costeres d'Itàlia, doncs tenien les mateixes vistes, no? Quasi, del Mediterrani, és a dir. I just quan m'he acabat de convèncer, dic, mira, Sitges. No he vist mai a la vida. Tampoc he anat al centre, perquè se m'ha començat a moure el portavoltos. He tingut tot el meu moment, de foscor, pots comptar. He pensat que, si tenia ganes d'enfadar-me, podia enfadar-me, però que em faria gastar una energia que necessitava per carretejar la bici. I m'he dit a mi mateixa, si s'ha trencat alguna cosa, arriba al càmping i et dediques a trucar als mecànics que hi hagi per aquí prop i ja alguna cosa faràs, i si no, per casa. Ja ves tu? Si aquí a casa vaig a celebrar la festa d'Altura. És que... com no haig d'estar contenta, faci el que faci. O sigui, això és prioritari per mi,
Llavors, què més? He menjat poc? Diria, mama, no t'espantis, però... he menjat poc, però perquè... Què seria unes vacances sense la regla? Què és això d'oblidar-me que sóc una dona? Bueno, i em fa aquestes coses, que tanmateix tinc molta gana que no en tinc gens. He trobat una cafeteria de coses sense gluten, m'ha metido el palo, vale? O sigui, he pagat, no sé, 14 euros per esmorzar. Si no són 14, doncs són 13, Per un entrepanet de tonyino i un suc de taronja. En fi, i ara que he menjat una amanida que he anat a voltar per aquí al passeig marítim, he vist una baralla en directe i... Bueno, he vist una baralla en directe. L'he vist de passada, he pensat... O separes o fas alguna cosa, si no... Aquí o què? Ja ens hi rebràs tu ara. Aquí per... No. A més, la gent que es barallaven no eren persones que tinguessin molta pinta de negociar. En cap, bueno, no sé, en fi. No entraré en judicis. Llavors, què més? Demà, bueno, he muntat la tenda i tot superrei, tot superguai, de veritat que és que estic supercontenta. He pogut arreglar lo del portabultos, ara fa una estona. He tornat a inflar, bueno, he mirat la pressió dels pneumàtics, he inflat les rodes, la de davant estava una mica fluixa, que venia, perquè havia d'inflar-les i no vaig fer-ho. Y ya está. Esto es todo, amigos. Demà cap a l'Hospitalet de l'Infant i ja està. Agur.